2005. Dues embarcacions arriben a Vilanova de Sau i capturen tots els peixos del pantà. Àmbit social. Jo vaig néixer el dia 9 de febrer de 2005. A 2:15 vaig pesar 3,8 kg i vaig mesurar 52 centímetres. La meva mare deia que quan era petit era molt tranquil i no plorava ni res. Quan tenia 7 mesos es va casar amb un tio. 2006, àmbit social. Seàstia Loeb guanya el Mundial de Rally. Àmbit personal i familiar. El 9 de febrer vaig fer un any, però vam fer una festa. També vaig començar a caminar als 14 mesos. No pagava gaire. Als 18 mesos vaig començar la guarderia. La meva mare diu que no m'agrada. I plorava molt. A poc temps d'anar a la guarderia vaig agafar la baixa. Àmbit social. Que és història, guanya el Mundial de MotoGP. Àmbit social, personal. Àmbit personal i familiar. Vaig fer 2 anys i vam fer una festa d'aniversari a la guarderia. Aquell any vam anar de vacances a Astúries. Érem 11 persones a una casa molt petita. Al costat de la casa hi havia un toro i jo sempre volia anar a la tocar. Toni Bou guanya el Mundial de Trial. Àmbit personal i familiar. Al setembre vaig començar l'escola a Vilanova de Sau. Era un ignant de P3. També va ser el primer cop que vaig anar al canvi. A la primera nit vaig marxar i no em trobava. Ara fa 9 anys que hi anem i també va ser el primer cop que anava al 4x4. 2009. Es celebra la primera edició dels Premis Gaudí. A mi personal, no m'ho veu. Vaig agafar un virus molt fort a la panxa i vaig estar una setmana a l'hospital. Ha sigut l'únic cop que he estat ingressat. Àmbit social. Es celebren els Jocs Olímpics d'hivern. Àmbit personal i familiar. Vaig fer 5 anys i va començar un nen nou a l'escola que es deia Alexis, que va ser un gran amic meu, però el primer any va marxar i a l'institut ens vam tornar a trobar. Àmbit social. La Wikipedia en català celebra el seu 10 anys. Àmbit personal i familiar. Vaig anar a la ruta 4x4 amb molta gent del poble i els meus cosins. Àmbit social. Es fan els 100 anys de l'enfonsament del Titanic. Àmbit personal i familiar. Aquest any vaig anar a les falles d'Unicarlo, a València. També em van portar una piscina. Es celebra el centenari del naixement de l'escriptora Joana Raspall. Àmbit personal familiar. Aquest any va néixer el meu cosí Tessa i vam anar tota la meva família a veure. 2014, àmbit social. Nani de Roma guanya el Mundial. Guanya el Rally Català. A mi personal, aquest any vaig fer la comunió després de 2 anys d'anar a Catalunya. També va vindre un guia, però estava una altra cosa. 2015, àmbit social. El Parlament de Catalunya aprova la creació del Moianès, que passa a ser la 42a comarca de la Comunitat Autònoma de Catalunya. Àmbit personal i familiar. A l'estiu vaig anar amb el Jan i els seus pares al Monster Jam. També vaig anar a una ruta 4x4 molt jove. Vaig aprendre a aixecar rodes amb bici. 2016, àmbit social. El llançament de la nova aplicació Pokémon Go. Àmbit personal i familiar.
vaig anar a la Baja la Bona Mentida. També vaig anar a les Comas i a Montserrat. 2017, àmbit social. Donald Trump es converteix en el president dels Estats Units. Àmbit personal i familiar. Aquest any he fet moltes coses. Vaig anar a les Comas, al Mago Bob, al Rally i a molts llocs més. Això és de 2005, això quan vaig néixer, estava a l'hospital i això és de casa. 2005. Això és un dia a casa meu i aquí ens vam va fer una foto amb els masculins, tots els masculins, i amb un germà. 2007. Això és a la casa d'Astúries, on vam estar, aquí tota la gent que hi vam anar. 2008. Aquí és on vam navegar amb la primera bici, aquí estava amb el rei negre, amb el Biel. 2009. Aquí vaig anar a la sèrie per primer cop. I aquí un dia la meva mare estava avorrida i em va dispersar de la postura. 2010. Aquí vaig fer 10 anys. Ai, 5 anys, perdó. I aquí el Nadal, amb el Pau, el Matxell, el Biel i jo. 2011. Aquí és la ruta 4x4 que vaig fer, tots els cotxes de la meva família, i aquí jo, el meu cosí, el meu del meu cosí, que no sé qui és, o el meu cosí, i una mica el meu cosí. Això és l'espai del Juni Carlo. Això va ser una falla i una altra falla. 2013. Això és a l'hospital, quan va néixer el meu cosí. Aquí va ser una altra foto, un mes o dos després, a l'habitació del meu cosí. 2014. Això va ser la comunió, aquí amb la meva mare, abans de marxar, i aquí amb la foto de tots els cosins. 2015. Això va ser quan vaig anar a Sant Sergià, i amb el Toro Boco, amb el llarg. I aquí una altra foto. 2016. Aquí va ser quan vaig anar a la Baja Aragón, i estava a dintre d'un camió, i aquí una altra foto. 2017. Aquí va ser la meva última mona i això va ser quan vaig anar a la Baja Aragón.